Molt bon dia a tothom. És un veritable plaer estar aquí. Avui jo volia començar fent una petita reflexió i és que penseu, i ara ho tenim tots molt clar, el poder que un únic virus ha tingut i està tenint i la importància de les malalties infeccioses que estaven una miqueta oblidades en relació a les malalties cròniques. El que ens ha demostrat aquesta pandèmia i ens està demostrant és la increïble importància de les malalties infeccioses i com poden en pocs mesos canviar el nostre món. I aquesta és la reflexió amb la que volia començar. Jo soc pediatre de formació, després vaig fer epidemiologia, però haig d'admetre que em dedico a una cosa absolutament diferent a el que estic fent en aquests últims mesos. Jo treballo en el món de les malalties infeccioses de la pobresa als països més pobres i porto uns 15 anys treballant a l'Àfrica. I evidentment, quan va començar tot això, jo vaig arribar un dijous de Tanzània on estava treballant i el dissabte o diumenge següent ens van confinar. I no he pogut tornar a l'Àfrica en els darrers mesos i he hagut d'alguna manera de reinventar-me per poder intentar aportar el màxim possible des del meu coneixement per veure com podíem resoldre els problemes específics que aquesta pandèmia està causant en els nens. I avui m'agradaria parlar-vos d'això, de quines són les conseqüències de la infecció per aquest virus en els nens, quina és la contribució dels nens a la transmissió que estem veient en el nostre país i en el món, i acabaria parlant una miqueta de lo que sí que és la meva especialitat de veritat, que són els països africans i les malalties infeccioses als països africans. Començarem llavors per als nens, i aquestes són les preguntes que m'agradaria intentar resoldre en la xerrada d'avui, començant preguntant-nos si els nens poden infectar-se. Aquesta pregunta que sembla una obvietat a dia d'avui és una pregunta que ens van fer al principi de la pandèmia, quan teníem els nostres hospitals pediàtrics relativament buits de pacients. Descriure una mica o intentar comprendre com és la malaltia en els nens. I la següent pregunta seria: poden els nens realment infectar a altres persones? Són vectors importants de transmissió d'aquesta malaltia? I per què hi ha aquestes diferències entre els nens i els adults? No només des del punt de vista clínic, sinó des del punt de vista de transmissió. I finalment fem una reflexió de quin és el rol exacte dels nens i de la reapertura de les escoles com a lloc d'agrupament de nens en quant a la transmissió. I tot i que moltes d'aquestes preguntes tenen respostes clares, veureu que ja per algunes d'elles no tenim exactament la suficient informació com per poder ser concloents. Perdoneu que poso dades, als epidemiòlegs ens agrada molt ensenyar dades. Aquesta taula, que no es pot llegir des d'on esteu, simplement mostra els resultats d'un gran estudi seroepidemiològic que es va fer a Espanya i que es van publicar els resultats el mes de maig. Un estudi seroepidemiològic l'única cosa que fa és que agafa una mostra aleatòria de la població, en aquest cas unes 65.000 persones, l'estratifica per grups d'edat i truques a la porta de la casa i demanes si pots fer una prova de coronavirus, en aquest cas un test serològic. I aquests són els resultats que indiquen que més o menys en quasi tots els grups d'edat la prevalença de positius, el número de positius entre els totals testats, era entre un 4 i un 5%, i que la prevalença en els nens més petits, en els menors de 5 anys, menors de 15 anys, menors de 10 anys, menors de 5 anys, era una mica més baixa. A partir d'aquests resultats es va parlar que els nens s'infectaven menys que els adults i tot i que la mostra era una mostra gran, amb 11.500 nens, la prevalença en el grup pediàtric era més baixa. Això també té una explicació clara i fàcil d'explicar a posteriori, que és que quan es va fer l'estudi seroepidemiològic ja estàvem tots confinats
i els adults encara podíem sortir, però els nens no podien sortir. I recordeu que van patir un confinament molt estricte. La següent gràfica que voldria ensenyar és la malaltia, que és diferent de la infecció. I ara tothom tenim clares aquestes diferències. Tu pots estar infectat sense tenir símptomes o pots estar infectat i tenir molts símptomes. I al principi de l'epidèmia vèiem que en els menors de 15 anys, que representen un quasi 14% del total de la població d'Espanya, la incidència de malaltia era menys d'un 1%. D'acord? I què estem veient ara? Ara estem veient uns canvis recentment que demostren que no és tanta la diferència entre adults i nens en quant a infectar-se i en quant a emmalaltir. D'acord? Però ara és evident que els nens tenen una mobilitat que no tenien en el moment d'aquests estudis. Tot i això, a Espanya, un de cada 200 malalts és un nen només. O sigui que està totalment redistribuïda la prevalença de malaltia i els nens pateixen molt menys malaltia clínica, clara, que et porti a l'hospital, que els adults. I a més, el que estem veient és que inclús en els nens que es posen malalts, la malaltia sol ser relativament lleu. Hi ha excepcions, hi ha un síndrome molt extraordinari i molt poc freqüent que s'ha descrit i que ha sortit molt als mitjans, que és un síndrome inflamatori, multisistèmic que crida molt l'atenció perquè és més greu de lo habitual, però al país hem tingut unes dotzenes de casos d'això i és una complicació extraordinàriament infreqüent, comparat amb el que veiem cada dia als hospitals d'adults en casos molt greus i molts mortals. I no només això, sinó que a més la malaltia o la infecció per coronavirus en els nens, en la gran majoria de casos, no causa símptomes. I molts dels casos que estem detectant ara, i el que fa que pugi la proporció de nens en relació a la totalitat d'infectats, és perquè estem detectant molt millor ara tots els casos, inclús els asimptomàtics, per tot el rastreig que estem fent. Llavors ens preguntem per què els nens tenen menys gravetat que els adults. Hi ha una sèrie d'explicacions fisiopatològiques o mèdiques o clíniques que explicarien per què els nens es comporten d'una manera diferent. Primer hi ha un receptor, que és el receptor que es diu AC2, que és el receptor que utilitza el virus per entrar a les cèl·lules. I nosaltres sabem que els nens expressen molt menys aquest receptor que els adults i, per tant, el virus té més dificultats per entrar a les cèl·lules del cos. I quan més gran et vas fent en edat, més expresses aquest receptor i més fàcil ho té el virus per entrar a les cèl·lules. Després, una altra dada que sabem és que hi ha molts coronavirus, no tots són dolents com el que causa la Covid-19, i molts coronavirus causen refredats comuns molt banals i molt poc importants, típics de la infància també. I es postula, i és una hipòtesi que encara no està ben demostrada, però podria ser una de les explicacions, que si tu estàs exposat a aquests coronavirus i t'infectes, desenvolupes una immunitat davant d'aquests coronavirus no tan greus i aquesta immunitat podria protegir-te de forma creuada amb el coronavirus que causa la Covid-19. I aquesta seria una altra explicació possible. A més, sabem en molts casos que la malaltia Covid-19 s'agreuja quan tens una tipologia de malalties cròniques acompanyants i, evidentment, els nens tenen moltes menys malalties cròniques acompanyants que els adults. No tenen la hipertensió, no tenen la diabetes, no tenen alguns dels factors de risc que s'han vist associats clarament. També sabem que una de les coses que complica molt la malaltia per Covid en els adults és una cascada inflamatòria que es produeix uns quants dies després de la infecció inicial i sabem que en els nens aquest tipus de reacció inflamatòria és menys freqüent i menys agressiva que en els adults. I per últim, hi ha una explicació també molt senzilla, que és que al principi de la pandèmia vam tastar molt menys els nens que els adults. Hi havia un biaix claríssim de qui tastaves, només tastaves el que estava greu i que arribava greu a l'hospital.
Ara que estem tastant a tothom, inclús a més nens dels que es tastava habitualment, estem veient que els nens sí que s'infecten de manera freqüent, tot i que moltes vegades no expressen els símptomes. Molt bé, llavors la següent pregunta és si els nens poden o no poden infectar. I aquesta és la pregunta clau a respondre i a entendre, perquè si els nens poden infectar, reobrir les escoles podria ser un factor de risc important per empitjorar la situació de transmissió que tenim en el país. I no en sabem gaire d'això encara. El que sí que sabem i tenim molt clar és que en altres malalties infeccioses virals, com per exemple la grip, els nens sí que són uns molt eficients transmissors, inclús més eficients que els adults. I hem utilitzat sempre el model de la grip, perquè és un model que s'assembla bastant al del coronavirus, i per això al principi de la pandèmia vam ser molt cautes a l'hora de tancar les escoles el abans possible i molt cautes a l'hora de mantenir els nens confinats de manera molt estricta, perquè teníem la por i teníem la creença de que probablement els nens eren els grans fomentadors de la transmissió, cosa que hem vist ara que no és el cas. Però és important també saber, com molts dels nens que s'infecten són asimptomàtics, tenir nens asimptomàtics que estan fent la seva vida normal podria ser un factor de risc important. I és una altra de les raons que ens va fer ser molt cauta a l'hora de desconfinar-los i de reobrir les escoles. Altres dades que tenim que són una mica que no ajuden a respondre a aquesta pregunta és que si tu agafes mostres dels nens, inclús dels asimptomàtics, cada dia de forma seriada durant els primers 14 dies després que s'infectin, veus que tenen unes càrregues virals molt altes, inclús més altes que la dels adults malalts, i que poden ser positius i detectar virus durant 12, 14 o inclús més dies. I això ha fet pensar encara més que els nens podrien ser més eficients transmissors, però és important destacar que tenir partícules de virus detectables per les tècniques que utilitzem, per la PCR, no és sinònim de que aquests virus siguin infecciosos, tinguin la possibilitat d'infectar a altres persones. Amb la qual cosa, tenim moltes dades, algunes d'elles confuses, que no ens ajuden a establir, i això ens ha obligat a ser molt prudents. I això és l'única racional que ha explicat per què amb els nens hem sigut tan estrictes, no només durant el període de confinament inicial, sinó també amb la seva tornada a les escoles. Per la por, per la precaució que hem volgut tenir a l'hora de veure si tenien un rol important o no en la transmissió. Llavors, una de les coses que hem fet, i des de l'Hospital Sant Joan de Déu, on jo treballo també, hem muntat una plataforma que es diu la plataforma Kids Corona, específicament per estudiar totes aquestes preguntes i per entendre quin era el rol dels nens, per què els nens eren diferents dels adults, i hem fet tota una sèrie d'estudis. I un dels estudis que explicarem una mica més de detall és un estudi que vam fer a Casals d'estiu, a Barcelona, en l'època on sortíem de la bonança de l'estiu inicial, on teníem molts pocs casos, i van començar a haver-hi brots a Barcelona, i a certs barris de Barcelona. I just va coincidir, quan vam començar l'estudi, amb un brot que va haver-hi al Club de Polo a Barcelona, que va sortir a totes les notícies. No van ser molts casos, van ser una dotzena de casos, i va ser iniciat per adults infectats que van entrar en contacte amb els nens. I algun dels nens es va infectar també. El que vull dir amb tot això és que aquest estudi ens havia d'ajudar a preparar-nos per l'eventual tornada a l'escola al mes de setembre i ajudar-nos a entendre una mica més quin era el rol dels nens específicament en la transmissió del virus. Llavors, en aquest estudi què vam fer? Per entendre si un nen pot infectar, el primer que has de saber és quants nens vull seguir, i aquí vam seguir a uns 2.000 nens, quin és el seu estatus en el moment d'entrar a l'estudi, els vam tastar a tots en el dia 0, i després, de forma repetida, un cop per setmana, els agafàvem una mostra,
en aquest cas de saliva en comptes d'aspirat nasofaringi, perquè si algú de vosaltres us han fet un aspirat sabreu que no és un procediment agradable, i en canvi la saliva és una mostra molt menys invasiva i que els nens toleren molt bé. I amb això podíem veure, comparant el resultat inicial amb el que anava passant durant cada una de les setmanes, de les 5 setmanes que va durar l'estudi, quants nens s'infectaven, i cada cop que detectàvem un positiu estudiàvem a tots els seus contactes. I els casals el que van fer és imitar el model que després es faria a les escoles, amb els grups estables de convivència, les famoses bombolles. Cada casal tenia les seves bombolles, no es barrejaven unes bombolles amb les altres i cada casal seguia unes mesures de prevenció bastant estrictes. Què vam veure amb aquest estudi? Vam veure que els nens efectivament sí podien transmetre i vam tenir brots causats per un nen que va infectar un altre nen o inclús a un adult, però vam veure que l'eficiència dels nens a l'hora de transmetre la infecció era molt inferior a la dels adults. I que la incidència de casos, el número de casos nous que es produïen als casals era reflexe directe del que estava passant de portes a fora dels casals, a la comunitat on estava cada un d'aquests casals. I que si es feien bé les coses, els casals, i anticipàvem el que creiem que passaria a les escoles, no eren els amplificadors de la transmissió que tenies de portes a fora. Vam llançar també una enquesta que van respondre quasi 3.000 persones, també intentant sempre respondre a aquestes diferències entre adults i nens. Llavors, què ens ha permès aprendre amb tota aquesta informació que hi ha acumulada de la literatura? Penseu que es publiquen al voltant de 500 articles científics al dia sobre la Covid. O sigui, és absolutament impossible seguir el ritme del que s'està fent a tot el món i acabes superespecialitzant-te en un tema específic i res més. Jo puc dir que sé alguna cosa de nens i Covid i nens i tornada a l'escola de Covid, però potser no sé res més de Covid. Amb tot el que vam anar aprenent, amb els estudis fets a Sant Joan de Déu, amb el que estava disponible a la literatura, amb el model dels països veïns, vam establir una sèrie de recomanacions per al govern espanyol, recomanacions que vam publicar des del nostre Institut de Salut Global, etc., de com havia de ser la tornada al col·le segura. I no us vull avorrir amb aquesta temàtica perquè porteu sentint parlar de com ha de ser la tornada al col·le segura, però hi havia tota una sèrie de recomanacions molt importants que resumiré en 3 frases. La primera és que els nens malalts o amb símptomes no han d'entrar a l'escola i per això s'ha insistit tant en que els pares ens fixem en els nostres nens i si estan malalts aquell dia o si tenen febre no vagin a l'escola. I el següent és quines són les mesures bàsiques que sabem que funcionen i que poden prevenir la transmissió. L'utilització de mascaretes, recordeu que s'ha estat discutint sobre les mascaretes, si sí, si no, si més de 12 anys, si menys de 12 anys, si més de 6, etc. Ara ja està clar, com nosaltres recomanàvem des del mes de juny, que les mascaretes s'han de portar inclús a l'interior de les classes perquè la situació epidemiològica que hi ha a fora és tan greu que implica que els nens també hagin d'estar protegits a l'interior de les classes. A l'espai, a les distàncies de seguretat, evitar les agrupacions innecessàries. No sé si haureu vist, hi ha una foto molt famosa d'una escola a Romania, que no és aquí, però que es veu una foto aèria on es veu tots els nens amb 1 metre de separació molt ben posats a l'interior de l'escola i de portes a fora com 40 pares tots junts amuntegats. És molt gràfic això i demostra que a dins de l'escola podem fer les coses bé i de portes a fora pot ser un desastre. I el concepte de les bombolles famoses. No m'allargaré més. Aquests són els meus fills. Aquest va ser el primer dia que vam poder sortir després del confinament estricte i la poso i m'agrada explicar l'anècdota que tinc uns fills bessons, encara que no ho semblin. Els nens anaven pel carrer i anaven assenyalant amb el dit a tota la gent que anava sense mascareta. I sovint em demanen, em diuen què penso de si els nens estaran traumats d'haver de portar una mascareta o que els apuntin amb un termòmetre que sembla una pistola i què pensaran i quines seran les seqüeles. I jo sempre dic el mateix, els nens assimilen les coses de manera molt més fàcil i molt més ràpida que el que fem els adults.
i han introduït a les seves rutines el rentat de mans, l'ús de gels, mantenir la distància, inclús els nens més petits. Molt bé, per concloure el tema de nens i Covid, tenim ja evidència que els nens poden infectar, amb la qual cosa hem de ser cautes. Sabem que els nens infecten menys bé que els adults, però poden infectar, amb la qual cosa estem obligats a mantenir les mesures de prevenció a l'interior de les escoles. I és molt important que a l'hora de fer les següents coses, de com prevenim el virus a la resta de societat, utilitzem el model de les escoles, perquè és un model que ha demostrat que funciona, és un model que s'ha pensat molt, que ha aconseguit contenir la transmissió, inclús amb 8 milions de persones a tot Espanya que s'han reincorporat a les activitats grupals i que, per tant, jo crec que és una bona demostració de que es poden fer les coses bé, inclús amb grans aglomeracions. I què passa a l'Àfrica? Deixeu-me parlar 5 minuts més, encara tinc temps, no? Per parlar de l'Àfrica. I vull donar només unes poques pinzellades. Aquest és el mapa del món, tots sou molt conscients del que està passant al món, estem a punt, si no hem arribat avui ja al 1 milió de morts per Covid a tot el món, quasi 33 milions d'episodis confirmats, i a l'Àfrica, on viuen 1.300 milions de persones, tenim 1.500.000 casos, més o menys, i 4.500 morts. D'acord? A tot el continent. Això representa un 3,5% de totes les morts globals. I això et fa pensar dues coses. Que dolents que són els africans detectant els casos de Covid o detectant les morts per Covid, o que bé que ho estan fent els africans, que no estan tenint tants problemes amb el Covid com estem tenint nosaltres. No? Tenim la tendència, sobretot els mitjans de comunicació occidentals, a menysprear la feina que es fa als països africans i a pensar que ja deu haver-hi alguna cosa raro, no? que transmeten aquestes dades. I a vegades és tan simple com pensar que poden haver-hi unes bones raons científiques per la qual els números siguin diferents o poden estar fent una feina molt ben feta en el context d'un continent que està molt acostumat a patir malalties infeccioses. Aquesta és la taula dels primers 15 països de l'Àfrica. El més afectat és Sud-àfrica, que ha detectat 1,5 milions de casos fins ara. I poso aquesta taula perquè demostra els números de tests fets i en molts d'aquests països s'estan fent molts tests, molts. Un dels grans arguments per dir que l'Àfrica té pocs casos és dir és que segur que estan tastant molt poc. Però això no és veritat. És cert que el mes de febrer a tot el continent hi havia 2 laboratoris, una a Senegal i una a Sud-àfrica, que eren els únics que podien diagnosticar la Covid al mes de febrer. A dia d'avui, tots els països africans, sense excepció, tenen la seva capacitat de diagnòstic de Covid i fan milers i milers de tests. I us posaré l'exemple de Moçambic, que és el país que tinc jo més proper, és un país on he treballat en els últims 15 anys, que tenen una transmissió de dades de Covid hipertransparent. Una altra de les crítiques que reben els països africans és la falta de transparència. Ells van posar aquesta web pública, que s'actualitza cada 12 hores, em sembla que és, i on hi ha les dades que estan detectant el país. I estan preocupadíssims i tenen, des dels 124 dies que porta l'epidèmia amb el primer cas al país, han tingut 51 morts en 184 dies i 7.399 casos. Quants casos vam tenir ahir a Espanya? Molts més que els que han tingut des del principi de l'epidèmia a Moçambic. Però és cert que hi ha una sèrie d'explicacions que podrien explicar o ajudar a entendre per què hi ha menys casos a alguns països africans. Ara les fotos que us posaré ja no són de Moçambic, són de Malawi, un altre país on he treballat, on de seguida es va fer una campanya important de comunicació per treure la gent dels carrers, i penseu lo difícil que és treure la gent dels carrers
en unes societats on es viu de l'economia de subsistència, on cada dia has de sortir a buscar-te la vida. I la segona foto que poso en aquesta diapositiva és per demostrar l'enginy, que els africans són els reis de l'enginy, de com solucionar problemes molt simples. No? Com puc fer per rentar-me les mans sense haver de tocar l'ampolla d'aigua? No? Amb un dispositiu molt senzill. A Malawi de seguida van muntar vigilància epidemiològica, es va tastar tot el personal clínic perquè es va decidir que era el personal prioritari, el que s'havia d'assegurar que estava sa i que no estava amplificant la transmissió, com hem dit amb els nens. Això és a l'Hospital de Blantyre, la segona ciutat de Malawi. I això és un clip de TV3. Tots nosaltres, sense excepció, tots els que treballem a l'Àfrica, dèiem serà una catàstrofe, serà la pandèmia, quan exploti a l'Àfrica, serà incontrolable, causarà milions de morts, els sistemes de salut africans no estan preparats, són fràgils, no hi ha personal sanitari suficient, quan exploti serà una catàstrofe per al continent. I hem passat setmanes i setmanes anunciant això i això no ha passat. I home, estem molt contents que això no hagi passat, evidentment, però estem intentant entendre també què és el que podria explicar que això no hagi passat, més enllà de que puguin haver-se fet bé les coses o malament les coses. Hi ha una sèrie d'explicacions. La primera és la millor anticipació i la millor preparació. Quan tu vius envoltat de malalties infeccioses, quan vius envoltat d'epidèmies, saps respondre millor a les epidèmies. Els països africans van ser dels primers en tancar fronteres, en interrompre vols comercials, van ser molt agressius. A Moçambic, quan hi havia hagut 2 casos, es van tancar els aeroports ja i no va haver-hi comunicació internacional. Es va començar a tastar la gent que arribava al país, però com estaven tancades les fronteres arribava molt poca gent. I després hi ha una altra sèrie d'explicacions més senzilles d'entendre, com per exemple la piràmide poblacional que veiem en aquests països. A Europa, un 20% de la població és més gran de 65 anys, a Moçambic un 3% de la població és més gran de 65 anys. I un 22 o un 21% de la població és menor de 5 anys, perdó, de 15 anys. Què vol dir això? Hem parlat abans que els nens són menys vulnerables a la malaltia per Covid. Si una gran proporció de la teva població té l'edat de menys risc, hi haurà menys malaltia greu també al país. Es va parlar molt si el clima podia ser una de les raons, la calor. Evidentment, a l'Àfrica fa més calor i hi ha un clima més càlid durant la gran part de l'any. Això s'ha vist que no té cap importància enlloc i a l'Àfrica probablement tampoc hagi jugat un rol. Però no, el que volia dir amb tot això és que hi ha una sèrie de raons que expliquen, però que no ens hem d'oblidar que a l'Àfrica s'han fet les coses bastant bé i s'han pres les decisions pensant en la comunitat i no tant a nivell polític i individual. I l'última cosa que volia mencionar és l'efecte indirecte de la Covid, i això sí que em preocupa molt més. I vull utilitzar l'exemple de la malària, que és la malaltia a la que em dedico jo, per explicar aquest efecte indirecte. En els primers 15 anys d'aquest nou mil·lenni, del 2000 al 2015, hem vist una reducció de les morts per malària en un 60%. Hi ha hagut una davallada de la malària de forma importantíssima que s'ha estancat des del 2015 fins ara. I estàvem en una situació una mica d'impàs on no sabíem com avançaria això. I en aquest moment arriba la Covid, i comencem a anticipar el que podria causar de forma indirecta en la mortalitat per malària. D'acord? I per què creiem que pot tenir un impacte tan gran? Perquè gran part, fins a 2/3 parts de la davallada, d'aquesta davallada en 60% de la mortalitat per malària, s'atribueixen a l'utilització eficaç de xarxes mosquiteres. Les xarxes mosquiteres protegeixen contra el mosquit que transmet el paràsit de la malària. I aquestes xarxes mosquiteres s'han de canviar i s'han de redistribuir de forma periòdica. I el 2020
coincideix en que el 85% de les xarxes mosquiteres s'han de recanviar. I s'espera que aquest any es fes el gran canvi. I clar, quan tens un país confinat, quan tens un país tancat, quan tens un país amb unes regles molt estrictes de moviment, totes aquestes campanyes s'aturen. I aquesta és la gran por. I els models matemàtics, i perdoneu que no es llegeixi bé, però els models matemàtics el que diuen és que en el pitjor dels casos podríem, en un any, retrocedir als nivells de mortalitat per malària que vèiem al principi del segle, el 2000. Aquesta davallada del 60% que havíem aconseguit després de moltíssims esforços, podríem tornar a la casilla de sortida. I aquesta és la meva darrera diapositiva. Només volia dir que per un costat hem d'estar molt orgullosos de que els nostres companys africans estan gestionant la pandèmia d'una manera molt sèria i s'ho han pres molt en sèrio i han aconseguit uns nivells de transmissió molt baixos, però per altre costat hem d'estar molt preocupats de l'impacte indirecte que tindrà no només en malària sinó en qualsevol altra malaltia infecciosa que aquesta pandèmia pot tenir i que causarà segur moltes més morts que per al propi virus al continent. Moltes gràcies.